Avui et vull parlar de què podem fer quan repetim i tornem a repetir que és hora de marxar, que no hi ha més temps, que hem de passar a la següent cosa i no hi ha manera de que això passi. La primera idea que m'agradaria introduir quan parlem de com podem enfocar a l'hora de marxar perquè la cosa flueixi amb més facilitat és que és molt important, segurament és el factor més important, la nostra actitud, la manera com nosaltres enfoquem aquest moment. Perquè sovint el que fem és continuar parlant amb un altre adult i cridar des de lluny: «Nois, d'aquí 3 minuts marxem!» I aquesta manera de comunicar-nos no és efectiva, ni per marxar ni per qualsevol altra cosa. Quan cridem a través d'una banda a l'altra de l'habitació, és molt difícil que els nens realment ens parin atenció perquè ells estan immersos en les seves coses. I en segon lloc, és molt important que mirem la manera com comuniquem, no només amb les paraules, com hem dit ara, sinó també amb el cos, amb les nostres accions. De quina manera acompanyem aquest missatge de que marxem d'alguna acció que mostri que això realment està a punt de passar. Perquè sovint el que fem és dir marxem, però nosaltres no fem res, no ens comencem a posar la jaqueta, no comencem a recollir, no fem res que indiqui que això va seriosament. I per tant, els nostres fills tampoc no fan res, lògicament. No és realista pensar que nosaltres cridarem des de l'altra banda de l'habitació «d'aquí 3 minuts marxem», sense fer cap tipus d'acte en direcció al marxant nosaltres i que els nostres fills es posaran a recollir i es posaran les jaquetes per marxar per la porta i ens esperaran al costat de la porta dient que anem. Això només passarà si ells tenen moltes ganes de marxar, però si és un context en el que ells estan a gust jugant, això no passarà. Per tant, anem a passos a veure com ho podem fer, com podem acompanyar aquest moment de despedir-nos i de marxar d'un lloc que ens agrada d'una manera que flueixi més fàcilment. Número 1. Com dèiem fa un moment, si volem que el missatge realment arribi a les orelles i al cervell del nostre fill o filla, el més eficaç és que ens acostem a ell, que ens acotxem, que establim contacte visual i que quan el tinguem mirant-nos als ulls li diguem «Escolta'm, d'aquí 3 minuts, d'aquí 5 minuts, marxem». Sí? I d'aquesta manera ens assegurem que sí que rep el missatge. Número 2. Informa de quanta estona falta per marxar, però informa d'una manera realista. Si diem d'aquí 5 minuts marxem, però després tardem 20 minuts a marxar, estem ensenyant als nostres fills que quan diem 5 minuts no ho diem seriosament. Un nen de 2 anys no té la capacitat de concebre quan és 1 minut o 5 minuts, però un nen de 4, 5, 6 ja comença a tenir una bona noció de quanta estona de temps són aquests períodes. Per tant, és important que intentem donar informació verídica en aquest sentit. I si tenim previst sortir per la porta d'aquí 10 minuts, li diem marxem d'aquí 10 minuts. Número 3, i potser la més important, reserva la paraula marxem per quan realment és el moment de sortir per la porta. Perquè sovint el que fem és dir «Nois, d'aquí 5 minuts marxem, vinga, va, poseu-vos les jaquetes que marxem, vinga, que marxem, marxem, marxem». I ho repetim tantes vegades sense que sigui real, sense que ells vegin que hi ha una acció de marxar, que aprenen a sentir aquesta cantarella i ignorar-la completament. Sí? Per tant, és bona idea que només fem servir la paraula marxem quan realment tenim intenció de sortir per la porta. Mentre estem fent coses en direcció a marxar, parlem en propietat. Ens preparem per marxar, preparem-nos que marxem. Sí? Ens hem de preparar per marxar, posa't la jaqueta per marxar, però no marxem, no estem marxant en aquest moment, ens estem preparant per marxar. Quan fem aquesta distinció, ajudem els nens a entendre que quan diem marxem, el que volem dir és ara sortim per la porta. I no que quan diem marxem estem en una transició de 20 minuts d'anar fent coses que no sabem ben bé què són. Número 4. Hem de tenir clara quina és la capacitat de comprensió del temps del nostre fill segons la seva edat i el seu nivell de desenvolupament. Si és un nen petit i li hem dit 10 minuts, és molt útil que li fem un recordatori i li diguem ara en queden 2, sí? Perquè si no
10 minuts, des de que ho diem fins que és l'hora de marxar, és molt de temps. També val la pena que remarquem que queda poca estona per marxar i que, per tant, val la pena que aprofitin aquesta estona per fer el que tinguin ganes de fer abans de marxar. Perquè sovint el que passa és que nosaltres informem que marxem d'aquí 3 minuts i quan passen els 3 minuts i diem hem de marxar, aleshores diuen però és que jo volia fer no sé què i no he tingut temps. Bé, doncs en aquest sentit, quan informem de quanta estona falta per marxar, els hi podem dir: si hi ha alguna cosa que vulguis fer abans de marxar, ara és el moment, perquè després ja no hi haurà temps. I d'aquesta manera els ajudem a prendre consciència d'això i a enfocar-se cap a l'activitat que vulguin fer abans de marxar. I número 5, diria que és la més important, però ja ho he dit per la número 3, així que no ho puc dir. En tot cas, la 3 i la 5 serien les dues més importants. Quan diem que marxem, és perquè marxem. I no hi ha esques que valguin. És que encara he de fer, és que jo volia, és que... No, quan diem marxem és perquè marxem. I aquí hem de marcar un límit molt clar, molt sòlid, costi el que costi. I quan dic costi el que costi, no estic dient que hem de prendre els nostres fills arrossegant-los pel carrer, ni cridar-los, ni fer servir la força bruta, però sí que si és necessari fer servir el nostre cos per marcar clarament aquest límit, ho hem de fer. És el nostre deure com a pares marcar aquests límits sòlids, marcar aquests límits que no siguin difusos, perquè quan són difusos, amb ells també els hi causen molta inseguretat. Ara sí, ara no, ho diu en sèrio, no ho diu en sèrio, no sé què esperar. Sí? Per tant, quan diem marxem, és perquè marxem. I si el teu fill o filla s'enfada perquè encara no havia acabat, perquè és que havia de fer no sé què, perquè el que sigui, la nostra feina com a pares i mares és acompanyar-los amb empatia, però sense baixar d'aquest límit, sense cedir. No podem cedir. Si cedim, estem sembrant el terreny perquè el proper dia no ens faci cas. Sí? La manera de que el proper dia entengui que quan diem marxem és que siguem conseqüents amb les nostres paraules. I si hem dit fins aquí, és fins aquí. Què fem, doncs? Si ho entenen i segueixen, fantàstic. Però i si s'enfaden i es posen a plorar, es posen a cridar, es posen a tirar les coses, indignats, què fem? Doncs li diem: rei, ja ho veig que estàs molt enfadat, ja entenc que per tu això és difícil. Em sap greu, ara és hora de marxar. I si cal l'agafem físicament i marxem. I estarà disgustat, estarà enrabiat, no passa res i té tot el dret del món. Per ell realment aquesta està sent una situació difícil. La nostra tasca és acompanyar-los. La nostra tasca és comprendre'ls, ensenyar-los que els comprenem, sense cedir. Sí? Aquesta és la part més difícil, però que quan comencem a practicar i a treballar cada cop ens surt d'una manera més natural. I això, a la vegada, dona molta seguretat als nens, perquè després saben molt bé què esperar. I després ja no cal, això no passarà 20 vegades, això passarà 1, 2, 3 vegades, quan els teus fills sàpiguen que tu ets conseqüent amb el que dius i que quan dius marxem és perquè marxem, entendran que quan els hi dius nois, queden 3 minuts per marxar, si hi ha alguna cosa que vulgueu fer, ara és el moment. Sabran perfectament que si hi ha alguna cosa que volen fer, ara és el moment, perquè quan després tu diguis marxem no hi haurà esques que valguin. I per acabar, m'agradaria fer 2 apunts més. Com pots comprovar, amb això és molt important que nosaltres puguem planificar, puguem tenir una visió realista de quanta estona necessitem per marxar, de quanta estona tardarem a sortir per la porta i que avisem amb el temps que sigui necessari, perquè sovint no ens fan cas, però és que el problema som nosaltres, que no hem previst. Si tu vols marxar per la porta a 2:15 i els avises a I28 de que d'aquí 2 minuts marxem, a 2:15 no sortiràs per la porta. Si tu vols sortir a 2:15 per la porta, doncs potser els has d'avisar a I20 de que d'aquí 5 minuts ens prepararem per marxar. Sí? Amb l'objectiu de sortir per la porta a 2:15. Aquí hi ha d'haver una bona visió, que és una cosa que anirem adquirint en base a la pràctica. Com més ens hi anem fixant en quanta estona necessitem nosaltres per fer una transició, més sabrem en quanta estona els hem d'avisar. Això per una banda. I per últim, la darrera cosa que vull compartir amb tu és que quan estem en aquest moment de que hem de marxar, sovint ens posem nerviosos. Ens posem nerviosos perquè no volem fer tard. Aquí tornem endarrere, cal una bona planificació per no haver-nos de posar nerviosos.
Però quan arribem a aquells punts en els que la cosa va més lenta del que nosaltres voldríem i ens comencem a sulfurar i comencem a notar aquella cremor aquí i sentim que comencem a repetir i no volem repetir i entrem en aquest estat, el més important és que siguem capaços de respirar i retrobar el nostre centre abans de comunicar-nos amb el nostre fill o la nostra filla. Respirar les vegades que faci falta per tornar-nos a sentir que estem fent servir la part racional i no que estem actuant per impulsos. Et convido a provar-ho, et convido a aplicar alguna d'aquestes idees a l'hora de marxar i tant de bo et siguin útils. Si tens ganes de veure més vídeos com aquest, pots seguir-nos al Facebook, a l'Instagram o al YouTube i trobaràs molts més recursos que et poden ser útils. Desitjo que en treguis molt de profit i ens veiem a la propera.